Bussos, un poble de la Val d'Aran. Bon dia, com vaig? Està bé. I tu com vas? Molt bé. Ara que m'hem tatuat que vera la família Aguina, encara no he arremprès. Que hi estudiant de veure-us per ací. Per què et dires? Però que jo no hi he dia. Que petame la xerrada, Teresa. Com portes el tricola que barres l'eguno? No sé cap perquè demà és mau d'esquiar. Era mainadera tot el dia en casa, no sé cap. Adiu. Eleu, Cisco, que se me gustan els fidels que portes a una cistalla. Porti pan, porti vin de punt e anditos de Bussos. Te sembla ben o no? Plaven, anem un tatuar. En tot marxar tatuar que passen per a parada del bus. Guarda, Cisco, que ja arriba l'autobús de la ciutat. Bé que caben aquí la gent. No sé cap on se van a calar. Era havia anat a Huelna dient que tots els hotels són plens. Jana s'emociona en tornar a son poble. Era sia amiga, se quedé sorprendida d'en Bussos. Oh, que maco el teu poble! Ja t'acabia dit, ara me'n doni compte com a letra pidements. Has portat prou roba d'abric? Oh, engordo per ser de cas. Un tapaboques per ser de cas. Guants per ser de cas. Botes de neu per ser de cas. Entonces va... Que bonia que estien disos de Bussos. Les eren de l'ànet. Cisco, ara n'acabares de dir amb això de saber que era vaca? I tant que així tot i nos ajudam. Els de la ciutat van d'excursió per tot del poble. Quina estica, que vile causigalla caca. Què passa que sembla que ho els visarús? Volets ajudar? Que la mia Laura ha causigat tia caca. Bé, no està tant. Que l'ha temprat i de mera herba te limpiaràs. En guard de Manolita. Mira, mos ensenyes coses de guaiaguai. Guardats de mereixada que podets sau clar. De quina hue que agarraram. Els escaroles, els carxofes, els cabrets i els poarrós. I els carrotes les arringaram. Avui jo vinc darrere poc a poc, que aquests endreç i són de vostre paiseny. Com a cada matí en la botiga del poble. Un dia que ven ja arriben les verdures, hortalèsies, més fresques, més sanes que les preparats en loc. Què porta que ampulla? Així que diré mamita, ella us va més a l'ell d'en pis de mulles animals. En nosaltres l'haguem de comprar en bric. Dureu este tamuna. Com vos ha anat aquests dies per Bussos? A veure, matxa. Més en les nostres valises no se portan. Vive ben bien. Portar-se la vida tranquil·la. Vos coneixets tutti. A deixen tornar, nos volem parlar més en aranès que nos ha encantat la nostra llengua. Tornarem. Seré cuidant el poble. Això!